Des de ja fa alguns anys, el Sistema d'Emergències Mèdiques de Catalunya ha desenvolupat alguns projectes en col·laboració amb l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Per posar alguns exemples, la ubicació dels accidents de trànsit, l'activació de codis en les patologies temps dependents o, durant la pandèmia del SARS-CoV-19, els fluxos de pacients en els trasllats entre centres hospitalaris. Al mateix temps, a partir del 2019, el SEM va decidir avaluar el seu model assistencial, buscant adequar-lo a les noves necessitats dels pacients i del sistema, per anar cap a un model d'atenció de major qualitat, més flexible, sostenible, eficient i integrat amb la resta del sistema de salut. Partint d'aquesta revisió i de la pròpia experiència, el 2022 s'inicia una nova col·laboració amb l'objectiu de donar suport a la planificació de les necessitats futures al territori, el dimensionament i ubicació dels recursos assistencials. A l'hora de dimensionar i distribuir les ambulàncies per donar una millor resposta al ciutadà, a banda de l'àmplia experiència del SEM, s'ha analitzat l'evidència científica disponible a la literatura nacional i internacional i s'han establert 3 criteris de valoració de la capacitat de resposta a les urgències i a les emergències extrahospitalàries. El primer criteri és l'activitat, o sigui, el nombre de serveis que mobilitzen una ambulància i la seva distribució. En segon lloc, la disponibilitat d'aquestes ambulàncies en un moment donat i un territori en concret, ja sigui més urbà o ja sigui més rural. I en tercer lloc, el temps de desplaçament d'aquestes ambulàncies disponibles allà on es troben els incidents. El repte era plasmar amb una sola eina les dades existents i els criteris de valoració, i l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya no només ens l'ha donada, sinó que ho ha fet de forma rigorosa, amb un mapa interactiu i dinàmic que ens ha permès la presa de decisions. En aquest projecte, el SEM i l'Institut Cartogràfic hem treballat plegats a partir de 2 tipus de dades. D'una banda, les dades d'activitat, és a dir, el número d'actuacions fetes per ambulàncies al SEM des de 2016, i d'altra banda, dades pròpies del territori, com dades demogràfiques, orogràfiques, de nuclis de població, etc. Aquestes són les dades que hem volcat i creuat al damunt d'un mapa amb un resultat espectacular tant de visualització com de qualitatiu. Amb aquestes dades hem pogut decidir la ubicació òptima de les bases d'ambulàncies en el territori per tal de donar una resposta adequada al ciutadà i sobretot equitativa en tot Catalunya i alhora que hem pogut visualitzar en temps real les dades d'activitat o la nostra activitat en el territori. Així, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya ha desenvolupat una eina que ajuda a determinar les millors ubicacions de les ambulàncies al territori, de les bases i dels punts d'espera assistencials. En el camp de les emergències mèdiques, l'eficàcia i la rapidesa en l'atenció són factors crucials per salvar vides. Per això és essencial que les bases assistencials es trobin en la ubicació que cobreixi el màxim de població en el mínim temps possible i tenint en compte la resta de recursos de la zona. Amb la geoinformació que generem i amb el nostre coneixement científic i expertesa, des de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya facilitem la presa de decisions per part de l'administració i dels organismes que gestionen el territori i donen serveis a la ciutadania. El model geogràfic d'aquesta eina incorpora variables rellevants per a la planificació estratègica i l'optimització dels recursos del SEM al territori, com són les isòcrones de desplaçament, les dades històriques de les actuacions realitzades pel SEM els darrers anys i les estadístiques de població. Aquesta nova eina ens permet determinar la posició òptima de les ambulàncies i així poder donar resposta amb el menor temps possible a aquelles situacions d'emergència que es puguin donar. Aquest mapa interactiu ens permet veure de forma visual les dades i els objectius que ens hem marcat i contribueix a la millora qualitativa del servei. La informació geoposicionada i visual ens permet entendre millor el comportament de la demanda i dels nostres recursos assistencials, tant propis com de sistema de salut. Això també permet estructurar respostes predefinides o reubicar les unitats segons la situació de disponibilitat de recursos d'una manera dinàmica per donar el millor servei a la ciutadania. Gràcies a l'ús de dades i a la col·laboració entre SEM i l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, estem avançant cap a un model assistencial basat en l'equitat, la qualitat, la continuïtat i la millora assistencial en l'atenció i el servei a la ciutadania.